Per tant, considera que a l'hora de concedir la llicència a terrasses i tot plegat, que s'hauria de pensar una mica més, per exemple, en l'espai que hi ha al final del carrer, perquè pugui passar una cadira de rodes, una persona, un carret de bebè... És que normalment, segons la comunitat europea, un carrer perquè posin una terrassa necessita tenir una vorera mínim de 2,5 metres i que tingui un espai suficient per posar la terrassa i perquè passi la gent amb una cadira de rodes o amb un caminador, amb el que sigui. Si anem aquí al carrer Galera, ens trobem amb el mateix problema. Terrasses, bancs perquè la gent de les botigues se seguin, una bicicleta a la mateixa vorera, lligada allà amb un poste d'una senyal de tràfic, i bueno, moltes coses més. És a dir, que és un carrer que és impossible de passar. És una situació que només passa al centre o és genèric de tota la ciutat? Normalment és tota la ciutat, perquè si anem al carrer Ample es trobem dues botigues de verdureries, de fruita, sí, que tenen les estanteries de fruita i verdures a sobre de la vorera. I a més amb les voreres que són estretes de per si en aquella zona. Bueno, és una mica ample, però no lo suficient, perquè quan està la gent comprant allà fora, doncs tu t'has d'esperar a que la gent acabi de comprar o de penalitzar que se partin d'allà. I no tenim per què anar així per la vida. I això, bueno, això són coses bastant primordials. Però després està l'altre. No podem entrar a comprar unes sabates en una sabateria, no podem entrar a una ferreteria a comprar un tornillo, no podem anar a una botiga a comprar roba i no podem anar a una joieria a comprar un anell o que sigui. Per l'accés pròpiament de la botiga. Perquè sempre hi ha barreres arquitectòniques, estan els canoners i hi ha botigues que estan obrint ara últimament que tenen fins a 2 escalons per poder entrar, accedir a elles i no pot. I qui dona aquest permís? No li dic que tingui culpa el botiquer o l'hosteler que posa això, igual que les terrasses. La culpa la té l'Ajuntament per donar permisos sense tenir que donar-ho. Perquè no veig correcte que una farmàcia, per exemple, que una farmàcia al barri Lloroca, que per entrar té que pujar un esclau de 20 centímetres d'alt. I això no ho veig correcte, per exemple. Doncs com aquestes, n'hi ha milers de botigues aquí arreu. I cada dia, ara mateix, cada dia s'estan obrint botigues d'aquestes. I això no hi ha dret. I la culpa, doncs, la té els governants que tenim aquí arreu. Tant l'alcalde com l'Hipòlit, com el que sigui, que és responsable de donar els permisos aquests. Actuacions com les que s'estan fent al Raval Santana, considera que són positives, que s'haurien d'anar cap a aquesta direcció, que us ajuda en aquest sentit? Bueno, el Raval Santana ho estan deixant molt maco, la veritat, i bastant adaptable, bastant, no del tot, però bastant. I és una passa endavant, tot i que no ho solucioni tot. No? Exactament. I després hi ha moltes coses que estan arreglant ara. Estan arreglant els carrers Canal, sí, el carrer Tetuán, estan traient molts aparcaments d'aquests carrers, perquè sí, han fet més amples les voreres, que no feia falta per estar amples, perquè tal com estava ja estaven bé. Després tenim el problema dels carrils bicis, que és un problema grandíssim, un problema que treuen puestos d'aparcament, impedeixen el pas dels vehicles quan un autobús està parat allà en la plataforma aquella que han posat, sí, i això no hi ha dret. A veure, que no estan beneficiant a ningú, perquè aquests carrils bicis jo m'he tirat allà 2 hores i no ha passat ni una bicicleta. Ha passat un patí, amb tot un dematí, un patinet. I quan aparcaments s'han tret d'allà, un munt d'aparcament. Les voreres les han deixat tan estretes com estaven abans. Em refereixo a la vorera que hi ha puixant de l'avinguda de la Salle per amunt. Sí. Doncs aquelles voreres són molt estretes.
les entrades que hi ha al barri aquell de Casa Barates estan molt malament, no ho s'han arreglat, no han fet res, han deixat uns batxes, que hi ha un batxe davant mateix del que era abans el Mercadona, que ara es diu Consum, sí. I hi ha un batxe que bueno, ho tenim posat en internet en un munt de fotografies. Aquest batxe té 7 o 8 centímetres de profunditat i uns 30 o 40 centímetres de llarg. Bueno, no és el batxe sol, és que després està tota la vorera des del Consum fins a la Pastoreta, una vorera tota mal, tota aixecada. Si no està aixecada, doncs falten baldoses, si no falten baldoses, doncs bueno, es mouen totes. Però hi ha moltes que estan aixecades i tens que anar molt poc a poc amb les cadires. Inclús he parlat amb gent que porta en carrer de res i m'ho diuen que sí, que fa 40 anys que aquestes voreres no s'han reparat. I no hi ha dret que unes voreres de 40 anys estiguin sol parxeades, perquè sol fan parxes en elles. I l'altre dia vaig parlar amb un senyor, que són de la brigada d'obres, que estaven al passeig Prim fent uns arreglos, i li vaig dir, ja arreglareu ja tot el passeig? No. Diu, no, diu, arreglem sol i sol, que és el que tenim a la llista. És dir, que tot el que més queda per arreglar. Ahir mateix estaven allà a la plaça de l'Indi, al costat de Servei Social, estaven fent una altra reparació. I li vaig dir, com és que feu aquesta reparació? Oh, és el que s'han demanat. Dic, i no s'han demanat fer més arreglos al carrer de Reus, que estan molt pitjor que aquests? Doncs no, sols s'han dit que fem això. Bueno, això és una cosa, però n'hi ha una altra cosa més. Parlant dels carrers de bicicleta. Ara, a la zona de l'estadi del Reus Deportiu, sí, faran carrers de bicis nous, sí, i eliminaran precisament un aparcament, per almenys un aparcament de minusvàlid, que hi ha a la mateixa porta de l'estadi. Sí. I ho faran en un altre carrer. Per què té que anar la gent que són minusvàlids, que a vegades no poden caminar, o són cegos, o tenen una altra patologia, per què tenen que caminar d'un costat a l'altre per anar a entrar al Reus Deportiu? Quan l'estadi no és de l'Ajuntament, l'estadi és de tothom, és de tota la ciutat. I, bueno, són moltes coses com aquestes. Està el barri Fortuny, que si baixes per la vorera de Sant Reme, el que era el restaurant Sant Remo, fins a Lloroca, tota la vorera impossible de circular per ella, perquè està tota aixecada. Y si no está checada, faltan rayolas, y si no están sueltas, y bueno, y es bueno, una vergüenza lo que está pasando aquí. Pero es que Reus tiene muchas más cosas pitjors. Y yo ahora voy a agafar un Juan político de algún partido, yo le dejaré la meva cadira que tiene a casa, un otro compañero le dejará una otra cadira a un otro, y todos los que vulguin vindre, doncs donarem una volta per puestos conflictius que hi ha arreu. Sí, perquè puguin veure realment com està l'estat. Exactament. Que vegin ells què és patir anant per aquest carrer d'aquí, o el carrer de la Galera, o el carrer Santana, per exemple. No l'ha robat el carrer. Sí, sí. I molts carrers més que hi ha. Per exemple, aquest carrer d'aquí, que tens que anar tot un camí d'aquí fins a la plaça Catalunya, tens que anar per sobre de les pedres. I això, al temps dels romans, ja ho van fer, van passar els carros i tot això, però van fer les seves voreres perquè la gent pogués passar. I ara aquí no, aquí han fet el carrer de la seva manera, no han deixat voreres ni han deixat res. Si vols entrar a la pastisseria aquí a comprar una barra de pa, te queda, vine cap aquí que vull una barra. Porten la barra, li paga, mira, aquest senyor també es queixa, i tot com ell es queixa. És una vergonya la forma que està Reus
és una vergonya grandíssima. I això ho estenc. A veure, li volíem recordar al senyor alcalde, perquè ho dic ara perquè ho senti, espero que ho senti o que ho llegeixi, que ha incomplit els seus deures com a alcalde. Ell i tots els que estan al govern han incomplit. Perquè ell se va comprometre a comprar 4 edificis que hi ha de la promotora Vegan, d'allà que està entre el carrer Tarragona i el carrer Pere Ceremoniós. Hi ha 4 edificis que ell va dir que ho compraria per a persones doncs, sense hogar, persones necessitades, persones vulnerables. I això ho ha incomplit. És a dir, que marxa d'aquí, de l'Ajuntament, sense complir els deures, sense deixar els deures fets. Aleshores, si la concentració d'avui aconseguiu despertar aquest interès, ja us deixo fer tranquils. Així que moltíssimes gràcies. No res. Esperem que aconsegueixin alguna cosa. I tant. Gràcies. Doncs no res. Moltes gràcies. Gràcies a vostès.